no volem pagar més la crisi, no volem que continuen en aquestes polítiques de retallades que s'estan afectant a los jubilats, a les jubilades, a los joves, a los nens, a tota la societat. Penso que hem de dir prou, tota la societat en conjunt, i la jubilada i els jubilats que hem lluitat durant els últims 40 anys per tindre un estat de qualitat, no volem tornar enrere, no volen portar 40 anys enrere, no volem, prou. Sembla que el govern de la Generalitat no està retallant res perquè s'empara amb les retallades de Madrid, o sigui, s'està escudant amb el que està fent el president Rajoy per ells dir que l'imposen des de Madrid, i això és mentida. O sigui, portem aquí a la qüestió del que representa el salari mínim, no? Aquí a Catalunya, que està congelat a nivell de tot l'Estat, però el que és de la reinserció de les rentes més baixes, o sigui, porta congelat 2 anys, i això depèn exclusivament de la Generalitat. La qüestió dels medicaments, el copago, també és un tema que depèn de la Generalitat i també ho han fet ells, vingut aquí per dir que ja estem farts d'aquesta situació i a intentar, com a mínim, que sàpiguen que estem en contra i, per la nostra part, mobilitzar a tots els pensionistes i jubilats perquè vegin que és el conjunt dels pensionistes i el conjunt de la societat el que estem en contra d'aquesta política perquè no volem perdre drets que ja tenim. Molt important de persones que viuen en un nivell de subsistència i que no poden afrontar més despeses en atenció sanitària. Per tant, resulta incomprensible que es puguin, que propuguin nous copagaments en aquests moments. A més, aquests copagaments suposen una retallada encoberta de les pensions que el govern central s'hi havia compromès a no tocar, i és una cosa que no havien plantejat en el programa electoral.